Saps que una de cada 3 dones pateixen violència al món? I saps que la manca d'autoestima i la falta d'empoderament són unes de les principals causes? Des de Mujeres Lila oferim solucions per a aquest greu problema. Soc Sílvia Aranda, actriu, i en col·laboració amb la periodista i comunicadora Marta Palencia hem creat l'ecosistema de Mujeres Lila. El nostre objectiu és l'empoderament de la dona. I com ho fem? A través de vídeos, podcasts i workshops, tant presencials com online, on oferim referents femenins que sempre ens han mancat. A les nostres biografies Lila donem visibilitat a dones que han fet grans contribucions al llarg de la història i que han estat silenciades o senzillament invisibilitzades. A Mujeres Lila contribuïm en l'educació en igualtat i trenquem amb els estereotips culturals. Volem que les dones se sentin representades i trobin un mirall en el que inspirar-se. Tant la Marta com jo portem més de 25 anys dins del món de la comunicació. El nostre recorregut ens ha permès crear una forma de fer amena i didàctica, on expliquem històries reals, plenes de desafiaments, reptes, superacions, històries poderoses, que són una gran font d'inspiració. La base del nostre projecte és el nostre canal de YouTube amb més de 46.000 seguidors d'arreu del món, més de 120 biografies de dones que segueixen creixent. I també tenim la nostra pàgina web, mujereslila.com, i estem a totes les xarxes socials. L'expansió de Mujeres Lila serà exponencial, ja que gràcies a la IA, la intel·ligència artificial, des de YouTube ens permetrà incorporar noves tecnologies de traducció i doblatge simultani a diferents idiomes arreu del món. La projecció del nostre llegat no té límits. El propòsit de Mujeres Lila és seguir creixent i anar incorporant tots els mitjans i les persones necessàries per recolzar aquest creixement. Volem deixar un llegat al món, una enciclopèdia de dones imprescindibles a la història. Tot el recolzament que rebem per continuar expandint aquest propòsit serà molt ben rebut. Moltes gràcies.